també les seves formes, diguem-ne, amb els jugadors del Barça, els veterans del Barça, està ben cuidat aquesta faceta o...? Bueno, ara no està malament, vull dir, els veterans del Barça, a veure, els veterans del Barça, com de tots els clubs, els d'una altra època, n'hi ha alguns que com que llavors no es guanyaven tants diners, doncs evidentment alguns han estat o estan en situacions complicades econòmicament. En aquest aspecte doncs, hi ha una fundació que mira d'ajudar-los, potser no tot el que voldria en aquesta mateixa fundació, perquè clar, els diners tothom els necessita, però sí que hi ha una certa dedicació. Això, afortunadament, des del meu punt de vista, anirà minvant i les necessitats, anem a dir, peremptòries dels jugadors, afortunadament cada vegada seran menys, perquè els jugadors, per exemple, de l'època del rei Sac i cap aquí, ja han tingut uns ingressos prou importants com per no arribar a aquesta situació. El que no vol dir que hi hagi una excepció i que llastimosament algú pugui caure amb això, però normalment cada vegada serà menys important en aquest aspecte l'associació de jugadors. De qualsevol manera, vos heu sigut una formigueta, anar replegant, perquè a l'hora de sortir, ni fotent-li el corse, pagaven vostè tranquil sempre, estalviar, només estalviar. Vull dir, no ha estat una persona molt gastadora. Bueno, jo he fet el que... Jo diria que... Els heu tenir tots? No, tots no, perquè hem anat gastant i... A veure, jo he gastat tot el que jo he desitjat. Vull dir, jo no m'he privat de res, no m'he privat d'anar a un creuer, no m'he privat d'anar a un sopar, no m'he privat d'anar de vacances, no m'he privat de res. Ara, em diu, home, però vostè no s'ha comprat un barco. No, és que jo soc de muntanya, vull dir, jo això del mar, vull dir, de prop, però no dintre. I vostè no ha fet... No, però jo vull dir, faig una vida molt correcta, si surt un model de cotxe me'l compro, si no, dintre les meves possibilitats i ja està. Ara, tampoc entenc que la vida es tingui de regalar els diners, perquè a mi no obro la porta a casa i mai hi ha ningú que vingui a portar-me un sobre. Clar. I això és una cosa, el Lleida se'n va a segona, el Nàstic de Tarragona se'n va a segona... No, i això no és segona, cada vegada més avall. Ja això mateix. Al Barça no li convé un altre equip a primera de Catalunya? Jo crec que estaria molt bé pel català, pel futbol català, que hi hagués un altre equip a primera. El que passa és que el Barcelona a Catalunya és tan important, tan absorbent, hi ha tanta gent dintre de Catalunya que és del Barça, que llavors, sense voler, perjudica aquests clubs. Vull dir, a Sabadell hi ha molta més gent que el dia que juga al Barça venen, dic a Sabadell com segurament puc dir a Gramenet o a Santa Coloma o a Terrassa o així, que van al camp del Barça, amb autobusos, amb cotxes, amb tal, que no que van a veure el seu equip si juga en una hora semblant. Ja no parlo de Lleida, que em sembla que hi ha més socis. A Lleida em sembla que hi ha més socis a la província del Barça que de Lleida. Segur. Segur. Però clar, tot això vol dir que aquests possibles socis de l'equip local, per la seva pròpia força, per els mitjans que parlen tant del Barça, dels jugadors, els colors i tot això, fa que indirectament es perjudiqui. A mi m'agradaria que el Barça promogués un acord amb algun equip d'aquests, el que volgués, i realment l'ajudés per intentar arribar a primera i un o dos a segona. Perquè, en definitiva, seria una escala de valors, que hi podien deixar jugadors, i seria bo pel Barcelona i seria bo pel futbol català i per aquestes ciutats. Molt bé, senyor Minguella. Jo li agraeixo molt que hagi estat amb nosaltres aquesta nit. Suposo que pensava que li preguntaria no sé què que no li he preguntat, però com que ara té l'oportunitat, doncs vostè lo explica. Gràcies per ser-hi amb nosaltres. Bona nit. Bona nit a vostès. De veritat, estic molt agraït d'estar aquí. Ha sigut una entrevista enriquidora. A mi realment em sembla que les meves vivències al món del futbol és molt difícil d'explicar en una entrevista, però sí que puc dir que jo he disfrutat molt amb aquesta activitat, que jo promoc que la canalla faci esport, que jugui esport, que jugui a futbol, que els pares no interfereixin amb aquest creixement, que els deixin amb els seus entrenadors i que si no surten jugadors com pensen, doncs que pensin que poden haver-hi altres activitats a la seva vida que farà que aquests fills d'ells siguin el dia de demà gent de futur i gent de valor. Això, aquesta ensenyança m'agradaria que la seguissin, perquè en definitiva és un bé per a tots.
Moltes gràcies, bona nit.